Si vols una escola pública, democràtica, equitativa i de qualitat per a tothom, suma-t'hi. Si vols que l'infant ocupi el lloc central a l'educació, implica-t'hi. Si vols donar la teva opinió per donar força i sentit al projecte, forma'n part. Si vols gaudir de tots aquests avantatges, col·labora. Si vols ser un més, associa't.